La Coral La Lira és l'entitat més antiga de cantaires que hi ha a la ciutat de Viladecans. Es va fer anterior a l'any 45, però després, degut a la guerra, es va tornar a muntar l'any 45 fins ara. Anteriorment era una coral exclusiva d'homes. Avui dia és una coral mixta. I estem aquí, a la Lira, aquí a la Fira, per veure si podem captar personal que vingui a cantar. Perquè costa molt que la gent s'hi pugui dedicar a cantar. Es pensa que és molt complicat i realment no és així. És un acte de lleure molt important. I nosaltres pues, acollim molt bé les persones, fem moltes activitats, sortim a cantar fora i bueno, esperem que vingui molta gent, ojalà que es faci així, inclús gent jove, que és el que més es necessita. Que pensin que allà s'aprèn música i que s'aprèn molt a cantar. I és una cosa que aquí es poden passar aquí per l'estand i poden veure i tindre propaganda del que podem fer.